l'any 1991 i es va incorporar a la Festa Major el 1994. És obra d'Albert Macaya. És portat per una sola persona seguint el model tradicional d'aquest tipus de bèstia de foc. Com poden veure, és un drac d'un sol cap, amb grans ales i una cua cargolada acabada en punxa. De color verd, una llarga fila d'escates li recorre tota l'espinada. Té punts de foc a la boca, a les ales i a la cua, i és portat pel Ball de Diables de Reus.